La Comissió de Garanties i Seguiment del Codi Ètic de l'Ajuntament no va arribar a valorar l'informe de la síndica municipal que posava sobre la taula una vulneració del Codi Ètic per part de la regidora de Cultura, Rosa Boladeres. Aquesta comissió compta amb la participació de tots els grups municipals. La presidència recau en la presidenta de la Comissió de Transparència, que és rotatòria, i que ara ostenta Isabel Martínez, de Ciutadans. Martínez ha explicat en roda de premsa les diferències entre l'equip de govern i els grups de l'oposició en la comissió, sorgides per la filtració de l'informe a la premsa. Per part doncs, de membres de la comissió, i m'incloc en aquesta doncs, postura, creiem que el que tocava era reafirmar el paper d'aquesta comissió en què ens toca doncs, avaluar aquests informes de manera imparcial i que això és el que s'havia de resoltar, però doncs, hi havia també altres postures partidàries d'enfocar doncs, la importància mediàtica cap a que aquests fets s'hagin publicat als mitjans de comunicació. Martínez ha subratllat la independència de la Sindicatura Municipal de Greuges i ha criticat que des de l'equip de govern, ha dit, s'hagi posat en dubte la feina de la comissió. Lamentem que es posi en dubte doncs, aquest paper de la comissió imparcial i que es consideri i es facin declaracions per part de l'alcalde doncs, insinuant que no ens toca a nosaltres fer aquesta feina quan la normativa precisament és a la Comissió de Transparència a qui pertoca fer aquestes funcions de comissió de garantia del Codi Ètic i també trobem doncs, bastant greu que per part de la pròpia persona investigada s'arribés a insinuar que quan la comissió veiés els fets modificarien l'informe de la Sindicatura de Greuges, cosa que, òbviament, és absolutament impossible. L'Ajuntament està estudiant els dubtes tècnics que els partits van manifestar a l'hora de valorar l'informe de la síndica. Quan hi hagi una conclusió, la comissió es tornarà a reunir. La comissió també investigarà qui va filtrar l'informe a la premsa.